100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, tres meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, eh, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada. Ahora es más fácil que nunca. Gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a mil. Trofeu dels Premis Grupo Radio Gandia. Esta vespre, esta imatge que veuen, este trofeu, esta obra d'art, esta escultura, serà la protagonista, serà el trofeu que van a rebre 11 persones, empreses, entitats, en esta 11 edició dels Premis Grupo Radio Gandia. Molt bona vesprada, estem així a l'hotel RH Bairena en Spa de la platja de Gandia, però amb la mirada posada en el Teatre Serrano, perquè allí tindrà lloc i vostès van a poder seguir-nos en directe a partir de les 7 i mitja, esta mateixa vesprada en Telesafor i també per streaming a la web telesafor.com de la gala de lliurament dels Premis i, com deien, Premis Grupo Radio Gandia. Són 11 categories, 11 persones, entitats, empreses que pujaran a l'escenari a replegar el seu trofeu. De ben segur que si vostès eh, són companys habituals de Telesafor i de Ràdio Gandia Ser, sabran de qui és obra esta escultura, esta obra d'art. Evidentment, és de l'artista, escultor Josep Basset, que ens acompanya. Josep, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, estem en la recta final ja, eh, ens hem de veure si no res en el Teatre Serrano, evidentment estàs convidat. Eh, jo suposo que mm, hm, esta escultura, esta obra d'art, ara en parlarem de la teua trajectòria per a recordar, ja són uns quants anys, moltes obres d'art eh, creades, però jo no sé, hi ha alguna estima especial per esta, esta obra, que és el trofeu dels Premis Grupo Radio Gandia? A veure, això és especial perquè precisament aquesta la que em vaig donar a mi el primer premi que es va convocar avui fa, bueno, Ui, demà, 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 anys. farà 11 anys. Sí. Mm, evidentment, eh, 11 anys eh, que van replegant, han estat moltes persones, empreses entitats, replegant aquest trofeu, que és la teua creació, eh, però abans de lliurar-lo en la, prim, la primera edició, va ser en l'any 2001, ser, 2000 no, o no, 2001? No, 2009. 2009, perdó. Eh, la primera edició, la onzena edició, 2009, però abans, eh, esta, no, esta obra... Per, perdona, el 2009 va ser quan es va inaugurar l'escultura gran que està en la, la plaça Lorena. Ahí anava. I en el 2010 va ser quan ahí es está. va convocar el primer premi. Eh, Passen els anys i a Ves la carrera. De, 2009, ahí anava a dir que abans de lliurar-lo en la primera edició dels premis, ja lluïa, Desde el año anterior en la Plaza Loreto esta misma escultura. Y comentas cómo va a ser el proceso de, del diseño de esta obra y también el, el, el material que vais a utilizar. Comentando. Eh, habitualmente yo siempre trabajo en material reciclado y precisamente no tenía ninguna idea preconcebida para hacer lo que tenía que hacer. Pero como siempre pasa. una peça que n'hi ha, per exemple, aquesta d'ací... Esta... Pots agafar-la perfectament. Aquesta sí, sí, sí. peça quadricular, o sigui, sea, que fa, forma un caixó, és la que vam anar i la que em va incitar a confeccionar tota l'obra. I tu diràs, per què? O sea, pues, a mi, desglossant, ara que la tinc la mà, l'escultura, eh, este buit rectangular. Eh? Ah, parlem d'aquest sí, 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 espai. Sí, sí, este simbolitza el que és la caixa de ressonància de la ràdio. O sea, antigament, avui mm. encara el transistor, avui tot és més digital, però tradicionalment els ràdios sempre eren de fusta, on portaven una caixa de ressonància. Mm. Després, eh, esta ona, o sea, eh, la mateixa peça tenia els quatre foraets, això d'ací. Sí. I la circunferència esta, que, Açò era d'un manillar de cotxe. Ahà! Un manillar de, de cotxe. Ah I la vaig aprofitar per fer una ona elect electromagnètica que és el que funciona en les ones... Per a transmetre la, el, la senyal, clar. La senyal. Després, açò de si sí és una antena de televisió, mm -hmm. però és un tros de ferro corrugat que es gasta en la construcció... Anem a girar un poc per ací, El cost... està referint a este, a, a este triangle claro, d'ací. O sea, ...que va en diagonal Eh, és eh, simbolitzar l'antena que capta la senyal televisiva. Mm. Després, clar, eh, l'escultura tenia que parlar de de la primera, del nom de, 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 de la, la ràdio de Gandia, que era ej 23 sí. eh, la primera ràdio de Gandia. En aquest temps. Eh? I entonces, si el, el fix és, això de sí, que també són dos peces de reciclat, simbolitza un 3, un 2, que és el 23. Ah, uh -huh. Sa? sí. I les es dia, si es dia eh, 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 Ràdio 23. Després tenem així una R, que és una R així una mitja en abstracció. Sa? Sí, la posem en este, en, aquesta, aquesta en este costat. Així, que és la ràdio, sí. simbolitza la ràdio. Uh -huh. de, és R23. la escultura, pero no ponerlo ahí a J23, pero R23, radio 23, y eso de sí es que parece que siga una especie de, de micro encaiguda de Millordit, pero valga la redundancia eh, el micro que és el que vosaltres, els periodistes, comuniqueu i doneu les notícies i mos poseu al dia en, tot, lo lo sí. en, en tot el bo i el ruïn que passa en el món. De fet, sense el micro no seria res, igual que també depenem en este cas en televisió, de televisió d'aquesta càmera de la... i del tècnic que en, en este cas, el nostre company Paco, eh, que està ahí, depenem d'ell, sense ells no som per això. Sempre que tenim un directe, a mi sempre m'agrada un directe i també eh, sempre eh, diem nosaltres eh, realment arribem i ho tenim tot preparat, el desplegament tècnic és allò que, que costa perquè els periodistes depenem de la tècnica veiem que és un conjunt molts conceptes, la idea eh, com va estar el procés de, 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 de tenir la idea clara, va ser ràpid pues... o vas tindre el teu temps per a... No, no, no a mi, mira afortunadament o gràcies al que siga, sempre ens sorgeix la idea molt ràpidament a vegades peces que estan eh, tirades pel terra, que no, dius, bueno, que, que, estan un any mirant-les i que no diuen res, a plegar un moment que aquesta peça és la que el mana i la que el crida per confeccionar la idea que tens que fer. Ah, eh, quin gust, no? Bé, bueno, ah, la... pressuposat, clar, el gust i la idea i la intuïció, sí. tot, tot funciona aquí. Tot. Mm eh, però tant diem que suposa que gana de que arribi aquest moment aquesta mateixa vesprada de divendres a, les, a partir del 7 i mig al directe però la gala començarà a les 8 eh, pues doncs tindrem a banda d'aquestes notes musicals amb l'artista convidada que en és Marta Sánchez eh, tindrem estos 11 premis físics que estaran amb un, des d'un principi en la taula ben exposats eh, perquè és la imatge d'aquesta gala dels premis Grupo Radio Gandia i enrere any suposa que a un no li agrada, a tu com a, com a autor li agrada, no?, veure home, esa creació ahí, home, esa obra d'art. Clar, clar que sí, mi, per, per a mi, com ho van dir, sempre és un honor i damunt d'això eh, tindre la satisfacció de que eh, estos trossos, este conjunt de ferros eh, ja. harmonisats no?, <laughs> sí, en certe, que vagin a parar a unes mans eh, escollides per un jurat que consideren per a mi, eh, homenats no? de la zona, i jo, per a mi això és un gran, ah. un gran honor. Tu en algun moment vas dir, en eh, la presentació teua, no? de, de, com a artista d'esta obra d'art, el nostre trofeu del grup Radio Gandia. D'alguna manera, la ràdio és el territori de la imaginació. Eh, una estreta relació amb, amb el teu treball. Exacte, jo per ahir, eh, si, jo vaig... Has llegit això, sí, lo de Juan así, Muñoz, así, no? Lo así, del Juan Muñoz, así, no? Así tenim, así tenim. Eh, és una frase molt bonica. Juan Muñoz diu, crec que la ràdio és, en certa manera, el mitjà de comunicació més avantguardista que conec, perquè obliga a l'oient a imaginar-se el món que hi ha fora, més enllà de l'obra. D'alguna manera, la ràdio és el territori de la imaginació. Així és. En aquest cas, imaginació, parlant d'art, eh, perquè allò ideal no? és que, que, que l'espectador, eh, qui està veient una obra d'art, traga la seva interpretació. Jo crec que sí, cada vegada, i així està, la imaginació, eh, o sigui que és una porta oberta on cadascú té una visió diferent, eh, passa com en l'estima, no? per exemple, per... L'estima, ja veus, tu, si hi ha maneres d'estimar, totes són boniques, però cada una és diferent. Depèn dels ulls i del cap i de la ment de, de qui estiga en aquest moment. Eh, per anar ja posant-te un poc el punt final a aquesta esta xerradeta... Eh, anem a un poquet a interessar-nos eh, per quin és el teu moment actual com a artista, com a escultor. Eh, crec que tens alguna cosa per Madrid? Comentaves? No, eh, justament ahir em van descarregar l'obra, eh, bueno, el que va sobrar. <laughs> eh, L'agència que m'ho tramita i eh, una exposició que la va, va sorgir en el temps de la pandèmia. Eh, tu saps o sigui, que estàvem confinats en casa i allí, pues, en casa, havies de trobar-te en alguna Eh, per la proximitat que n'hi ha una impremta, allà hi tirem molt de cartó, n'hi ha, ha uns cartons així a prou en una gruixa a considerar, ah. i sobre aixòs cartons jo eh, en un cútex anava tallant-los a trossos, com si foren ferralles de ferro, i sobre ahí vaig confeccionar maquetes, unes maquetes de cartó, que van així pues, tota l'exposició que vaig fer en Madrid. Mm -hmm. I es dia, el títol de l'exposició es dia, es, de, des de la, en castellà, i parlo en castellà, sí. des de la ventana abierta, des de la ah. finestra oberta. Ah. I ara, eh, en quin moment? Tens alguna cosa entre mans? Bé, Tens estic... alguna cosa en ment? O estàs un poc en stand-by per a una reflexió artística? Eh, normalment, quan acabes una exposició, eh, passa com... Eh, no vaig a dir la paraula perquè no jo, però n'hi ha una, una espècie d'impàs, de, de, no? de, de, de quietud, eh, de... De, amor, eh, de calma, no? la veritat és que el cap no para mai, sempre em van sorgint coses, o sigui, per fer, per exemple, pues, eh, eh, fer trofeus, eh, ara, per exemple, l'Uce eh, Sol, el Vicky Foy, Vicky Food, eh, en la, en la Fundació, Sí, Vicky eh, pues, Food. Eh, eh, va instaurar un premi, bueno, no vull dir això, però, bueno, això no Bueno, que, eh, eh, estic fent coses, <laughs> que eh, trofeu així... Eh, Estàs treball, tens es es Sí, menudes però sí, però que no, jo no m'avorreix i el temps per a mi sempre és curt. Això vol dir que hi ha moltes coses. Hi ha moltes, moltes coses. coses. en el cap i moltes coses per, eh, per fer. bueno, de moment, el temps que passe al ritme que vulgui, esta vesprada, a partir de les set i mitja a les vuit, ens veiem allà en el Teatre Serrano, Murat. en aquesta gala de lliurament, però a tornar a disfrutar d'una edició més, la onzena, en la, la gala de lliurament dels Premis Cooperació de Gandia, i tornaran a ser protagonistes aquestes ah i... escultures. Per molts anys que siguen. Així és que dure. <laughs> Josep Asset, un plaer. Moltes gràcies. Fins la pròxima. I aquesta vesprada ens veiem en el Serrano. Gràcies. Eh. Ja veuen, esta és la imatge dels Premis Grupo Radio Gandia que aquesta vesprada eh, tornaran a lluir de valent en el Teatre Serrano de Gandia. Posem el punt i seguit, perquè el programa no s'acaba. Eh, les muntanyes. Parlem de, de posar en valor eh, tot el patrimoni que tenen les nostres muntanyes. Eh, les podem disfrutar, però hi ha que conèixer-les per a posar-les en valor. Això ens du a parlar d'un club que coneguem molt i que s'ofereix unes xerrades eh, que comencen avui mateix i que els anem a apropar per a que les disfrutem. Està veient una bicicleta efectivament, el contingut d'aquesta segona tram, de la segona part del programa d'avui, està relacionat amb l'esport, però no anem a parlar de ciclisme, que en podríem parlar, però no. Anem a parlar d'activitats esportives a l'aire lliure en l'àmbit de la muntanya, muntanyisme de la mà del Club Alpí de Gandia, perquè s'acaba de dir jo, en finalitzar la xerrada amb Josep Asset, que anem a parlar d'una sèrie de xerrades que comencen esta vesprada, però no, Mentira, rectifique havien de començar esta mateixa vesprada, però esa conferència inaugural d'aquest cicle del que anem tot seguit eh, s'ajorna fins al pròxim dia 26 d'ste mes de novembre. Els presenta als convidats des del club Alpí de Gandia ens eh, acompanya el seu president Miquel Cebrià, Miquel, molt bona vesprada. Molt bona vesprada ha vingut acompanyat el president per el, un dels membres del Club Alpicandia responsable d'aquestes xerrades que té tots els detalls. Rafa Delgado, Rafa, molt bona vesprada. Hola, hola, bona vesprada. Bueno, tu has vingut acompanyat per la bicicleta, no anem, encara que ja porta molts quilòmetres la bicicleta, però anem a parlar de muntanyisme en general. Xerrades de divendres. L'objectiu, deia jo, a banda de dinamitzar la vostra nova seu, que ara en parlarem, és a provar un poc el, el, la passió al món per, el, per la muntanya, no? per la pràctica esportiva en el món de la muntanya, des del Club Alpigandia. Gandia, comenteu-nos, entre els dos. Sí, bueno, el, el, un dels objectius d'aquesta activitat des del club és un poquet, eh, bueno, començar a dinamitzar, com tu has dit, la nova seu en activitats i en tal, i que millor manera que és començar en xerrades de tot tipus relacionat amb la muntanya, en la muntanya en senderisme, en escalada, en, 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 en cicleturisme, en barrancs, en viatges, en, en moltes coses que ens pot acollir la muntanya. Ah, eh, eh, perquè la muntanya, eh, Rafa, eh, dona molt de sí. Si per a parlar des del punt de, de, de la, del patrimoni, evidentment, eh, també de la geografia, eh, de les particularitats, suposa que un ampli ventall de vessants per a parlar de la muntanya. Sí, efectivament, és que la muntanya, el territori és molt transversal i es pot abordar des de molts punts de vista. La muntanya hi ha ja posto per a tots i per a moltes formes d'entendre la muntanya i nosaltres, precisament, més enllà de l'esport, perquè, clar, sempre, normalment, quan algú s'aproxima a una activitat, pensa normalment, majoritàriament en l'esport, però hi ha moltíssimes més vessants de cultura transversal. No? I aleshores, bé, aprofite per dir que el club va estrenar nou seu durant la pandèmia i no s'havia pogut inaugurar convenientment i que ara és una manera també de d'omplir de vida i d'activitats i, i, i d'eixir de tot això. No? I aleshores ens van plantejar, eh, vam plantejar una sèrie d'activitats i tot va eixir perquè Jordi, que aprofite per saludar-los i ja està, està veient-nos... Jordi Francesc Manclús, sí, que era el que anava a inaugurar aquesta vesprada. No? Les... Exactament, sí, sí. El Jordi és alumne meu, de València, i quan van tornar de, de vacances aquest estiu, el vaig veure que estava fet una roca <laughs> i li vaig dir, Jordi, però què has estat fent? Has estat tot l'estiu? Diu, no, m'ha fet la GR11. Ui, la GR11, la travessa dels Pirineus. I, I bé, en aquest moment, dic, carai, molt bé. Però després anava jo en el tren pensant, dic, el que ha fet este xic i en els mitjans que m'havia contat que ho havia fet, Eh, està molt bé i és una cosa que, que està molt bé que mos conte, no? perquè són gent jove que se ho veuen tot fet, etc. No? I, I ha passat 33 dies eh, dormint en tenda de campanya, fent una mitjana de mil i pico metres per amunt eh, cada, cada dia, eh, contínuament, no? I bé, i són... això va ser la primera experiència. Jo li vaig comentar a Miquel, Miquel, què et sembla si portem a este xic. I a partir d'ahí van començar a eixir de manera més o menys natural, ja tenim 40 i tantes, i la idea sí. era un poquet eh, fer una al mes i complementar-ho després en, el, en, el, en, en, altres activitats que pogueren fer la gent en, en els, divendres, en els divendres alterns, però per, per desgràcia o per mala sort, que esperem que es recupere Jordi, eh, ha donat positiu i sí. això aprofita per a dir que tot el món vagi ja molt, molt en compte. Sí, perquè això no que s'ha acabat Covid, encara. Exactament, mm -hmm. no? I no passa res, és a dir, la, ho ajornem 15 dies, que ell ja estarà bé, esperem, mm -hmm. i també tindrem més informació a voltant d'aforaments, etc. Clar, i perquè anem sempre a les mesures de seguretat, Exacte. eh, evidentment, eh, que aneu a complir per la tranquil·litat de la gent que puga anar. Sí, efectivament. Eh, nosaltres farà uns quatre mesos que vam començar l'activitat des del local nou i vam començar en unes restriccions molt fortes, perquè clar, no podíem, el, el, local estava, estava preparat de fa, de fa 8 mesos, 9 mesos, i clar, la gent, la gent, els socis volien anar, volien anar, volien començar, volien estrenar el nou Rocco i farà 4-5 mesos vam començar en unes restriccions molt fortes Pero ya la Chen podía nada entrenar, podía nada hacer... Eh, bueno, distintes activitats. Sí. I poquet a poquet d'aixes restriccions s'han anat relaxant fins que bueno, avui ja n'hi ha una activitat important en quant a formació, en quant a entrenament, etcètera, etcètera. Ah. Eh, per tant, aquesta primera xerrada que anava a inaugurar aquest cicle no serà avui, serà el dia 26 a les 8 i mitja en aquesta nova seu que teniu en la plaça major de Beniopa, és correcte, veritat? Número 12. Eh, número 12. Eh, bueno, tota la informació anirà informant-se a través de la, de la pàgina web, no? Rafa, conforme aneu convocant les sí, charades. Sí, de moment hem optat només per programar de tres en tres, que ja és prou, eh? és, tres mesos, però així tenim una certa flexibilitat. No? Jo, per, per avançar-vos, esta serà, de, diguem, anormal, perquè serà... 15 dies la següent ja, que la, la següent, és dir, tenim la GR11 que serà el dia 26 i em pensa que és el dia 10, que és divendres, no estic segur, hauria de mirar-ho. Ah eh, serà un viatge en bicicleta a la Índia Nepal, eh, una aventura molt interessant del nostre amic Pep, Pep Ginestar. Mm -hmm. I després ja en Nadal, justament abans de, de la setmana abans del quilòmetre vertical, el dia 7 de gener eh, vindrà el nostre amic també Enric Saez a contar-nos la seva estada d'un any a les Illes Reunió. És a dir, la temàtica és molt variada. Són viatges de la, de la més diversa índole i el més xiflau possible. És a dir, viatges en moto a Sibèria, en camell o no sé on, i després aventures també de muntanya, és important. I després també hi ha lloc per a la per al patrimoni, per a la cultura, per exemple, vindrà Fernando Sendra a parlar-nos de, de patrimoni hidràulic, vindrà Toni Orengo a parlar-nos de plantes medicinals. Sí. A tot això, quan se senten, diran, ja, ja m'han programat? No, tranquils, ja parlarem, ja parlarem. I, i, és a dir, és un ampli, un ampli mental I a més, això es, complementarà en altres activitats i tallers d'altra gent del club. Com deia, tota la informació està a la vostra pàgina web del club, clubalpigandia.com, aquesta és la web on anem informant-se per anotar-se ben l'agenda i acudir a aquesta nova seu del club al pi de, de Gandia. Eh, deia jo, a peu, aventures a peu, eh, moto, eh, bicicleta, eh, perquè es tracta del de, el que comentava jo al principi, volia que es plaiar, i vosaltres una mica més aquesta idea, vosaltres sou apassionats de la, de la muntanya, eh, es tracta de, de posar, conèixer per a posar en valor i respectar, no? podríem dir que aquest és l'objectiu. Sí, bueno, sí és, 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 clar, és un objectiu... Mira, ara hem començat... Es comencem el dia 22, la setmana del 22 i del 29 de novembre. Sí. Eh, ja hem començat a rebre sol·licituds. Fem un ajuntament en, la, en, en el Consell d'Esports i en l'Ajuntament. Eh, fem una... Eh, un un dia de portes obertes durant aquestes dues setmanes, Sí. eh, a coles mm. para que chavals de, de, de quart, de quint i de sisè de primària vinguen durant una hora en grups de 24 per, el, per controlar l'aforament. per el mm. I els fem unes, eh, no sé com dir-te, unes xerrades, una mostra de material que practiquen eh en el Roco, en fi, una sèrie de és com un bautisme de de dels esports de muntanya, sí. on se tenen en compte per supostes, valors i el respecte del del medi ambient, ah. eh i és una forma de mostrar a xavals joves de Gandia eh un tema tan apassionant com és la muntanya, el que tenim aquí en Gandia, de les muntanyes que tenim, Eh, els distints esports que n'hi ha, eh, per suport fent molta incidència en l'escalada, perquè hi ha molta gent en el club que fa escalada. Sí, és l'essència, podríem dir. Exacte, no? i bueno, és una de les coses que, que, que estem començant a, a manejar i a fer des del club. Mm -hmm. O sea, que això no ha fem més que començar, has nomenat a fer roco. Hem de dir que hi ha un espai, el rocódrom, la nova seu. Sí. Eh, de un... moment no li heu posat nom. No, no, de moment és, és Rocco Club Alpí en dia. Eh, vam fer una... Bueno, en el disseny de la nova seu, el eh, que vam fer és deixar en la primera planta un espai molt gran i han fet un rocòdromo, és el, el, el més gran que n'hi ha per la zona, en la zona de Safort és 192 metres quadrats, està certificat, homologat, l'ha fet una enginyeria i, i, bueno, i allí des de fa 4 o 5 mesos ja se donen, la gent dels de, socis van a entrenar sí. per, per, per lliure els que volen i és que no, n'hi ha unes classes a disposició, de, n'hi ha uns monitors i uns entrenadors per la gent, per socis del club que volen, que ah. entrenar i que vulguin eh, tindre un, no sé, sí. una formació. Eh, de momento, aquellas personas que no se apieren, que están escuchándonos ahora o viéndonos, eh, digo, ostras, pues me interesa a mí esa, esa oferta. Que entren la página web, clubalpigandía.com, ahí está toda la información, forma de contacto para, para participar de ese spy, ¿no? De... Pero el día 26 arranca este eh, charrades, estos dis del cicle, charrades de Divendres eh, y muchas sorpresas, ¿no? Rafa, pervindre. Sí, sí, eh, esperem... A, a, veure, el, el, el major èxit seria que es mantingueren, és dir, Clar, eh, i començar complica, sempre és difícil, no? El, de, de, demà teníem una, una prova de foc, a veure si això tenia acceptació o què, eh, jo ja he estat comunicant, eh, s'anula per aquesta raó, i hi havia molta gent que volia vindre, i a més gent molt interessant, els amics de Marxuquera, mm. la gent de la Madrilla, eh, una sèrie de, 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 de gent que jo crec que haurem omplit, teníem 50 cadires, val? però bé, l'objectiu bàsicament és el eh, que ha dit Miquel és transmetre uns valors perquè en el club, jo, jo, realment jo he tornat al club després d'aquests anys que no estava però jo he estat sí. almenys 20 anys abans en el club sempre hi ha hagut uns valors hi ha hagut un, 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 grup de persones que fomentaven uns valors per la muntanya, molt important Guillem, Pep, Guillem Sandra, Pep Ginestar, Albert, companyia no? i bé, un poquet pues, és recuperar aquests valors no? I, i, i una cosa molt important és obrir portes no sols les del club, sinó també de la imaginació i de les possibilitats de coses que es poden fer. És a dir, jo en aquesta bicicleta m'he creuat el Pirineu. No, això és impossible. Doncs pues mira, ah, pues jo també ho puc fer. Clar que ho pots fer, home, o dona, sí. millor dit. Si la bicicleta parlara, no? Sí, si sí, la bicicleta parlara. <laughs> Però bé, al fi i al cap es tracta d'oferir tots els recursos que té el nostre territori per a, per a gaudir d'ells i, i per a fer pinya al cap. Així és. E, ens agrada parlar d'aquestes qüestions perquè estem parlant de, de pràctica esportiva, d'activisme esportiu a l'aire lliure, de vida saludable, de socialitzar, no? de fer companys, companyes i compartir aquests moments. Eh, I això no ho tenim. Doncs bé, la nova seu del Club Alpí Gandia en la plaça major de Beniopa, número 12, era, efectivament. Clubalpigandia.com, ahí està tota la informació per apropar-se a tota aquesta activitat del Club Alpí i no perdre's ni una les xerrades que arrencaran el pròxim dia 26 de novembre amb aquesta experiència de Jordi Francesc Manclús. Posem el punt final. Moltíssimes gràcies, Miquel Rafa, per acompanyar-nos per aquesta visita a tu, a tu. i enhorabona per aquesta nova seu i gràcies per tota l'activitat i l'oferta que feu esportiva. Molt bé, moltes Molt gràcies. Gràcies. Posem nosaltres el punt i final. Ens anem corrents, si estan veient-nos divendres en l'edició de les 14 hores, ens anem corrents perquè ens esperen. El Spremis Grupo Radio Gandía, para que vuelvan a hacer homenajes a personas, empresas, entidades que se humerecen en diferentes ámbitos. Gracias por estar ahí y hasta al próximo programa. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022 y además. Tres meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, eh, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada. Ahora es más fácil que nunca. Gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a mil.